Hem de fer balanç d'aquests tres anys, de tres anys, ja gairebé quatre, de govern del Partit Popular, de polítiques de retallades, i sobretot crec que la gent ha de prendre consciència, tots plegats hem de prendre consciència de que ha arribat l'hora, potser ja fa temps que ha arribat l'hora, però crec que especialment aquest any, amb els processos electorals que hi ha convocats, de posar fi a aquestes polítiques que han deixat a molta gent sense ocupació, que han empobrit a la majoria dels ciutadans i de les ciutadanes. La clau per poder consolidar aquesta situació de recuperació és l'augment del salari. Hi ha una qüestió per nosaltres fonamental, que és la derogació de les reformes laborals. Si no hi ha una derogació de les reformes laborals, no serà fàcil poder recuperar el poder adquisitiu. I per això crec que seria bo que, sense eufemismes, de manera clara i directa, les forces polítiques ens diguin què pensen fer. Comencen a haver-hi signes de recuperació econòmica, però la recuperació econòmica no està arribant a les persones. Es pot dir que hem sortit de la recessió econòmica, tècnicament és cert, però no hem sortit de la crisi econòmica i social que hi ha a aquest país, perquè les persones majoritàriament estan en pitjors condicions materials d'existència que abans de la crisi, i estan en pitjors condicions socials en general també que abans de la crisi, perquè els efectes de les polítiques d'austeritat, de les polítiques de retallades, de les reformes laborals han acabat enquistant-se en forma d'atur, en forma de precarietat laboral i en forma de desprotecció social. No? Aquest país està creant ocupació molt poca i de molt baixa qualitat. Només cal veure què ha passat amb els contractes a temps parcial, que en 5 anys pràcticament hem doblat el percentatge de contractes a temps parcial, i crec que això és una mostra de la baixíssima qualitat de l'ocupació i del que s'està fent bàsicament és repartir el treball i els salaris. No estem davant de realment de creació d'ocupació. Un 1 de maig de reivindicació, de lluita, de record, i sobretot un 1 de maig que jo crec que no ens l'hem de prendre com l'inici d'un camí que ens ha de portar a iniciar la recuperació, no de l'economia perquè sigui més rics els més rics, sinó de l'economia perquè ens puguin restablir alguns dels drets o tots els drets que ens han tret aquests anys de crisi.